Hola, sóc Marina Geli Fàbrega, diputada del Parlament de Catalunya pel Partit dels Socialistes. Sóc metgessa, vaig ser metgessa amb exercici fins a l'any 1996. Amb la meva anterior etapa política, a part de primer regidora del meu Ajuntament de Sant Gregori, un municipi petit de Girona, vaig ser diputada del 95 al 2003 i des del 2003 fins al 2000, ara, al 2010, he estat la consellera de Salut del govern del president Maragall i el president Montilla. En l'actualitat, doncs, sóc la presidenta de la Comissió Primera del Parlament de Catalunya, la Comissió d'Afers Institucionals, i sóc la portaveu d'Universitats i Recerca i també la portaveu de la Sindicatura de Greuges. Amb molt de gust, doncs, escoltaré a tothom, intentaré traslladar en l'àmbit parlamentari els meus coneixements de tot el que he après al llarg de la meva vida professional i també parlamentària, i ara amb aquesta nova etapa molt endinsada en el món del coneixement.